La fins ara vicepresidenta de la Unió de Botiguers de Ripoll, Ariadna Sánchez, ha passat a ser la màxima responsable de l'entitat, després de la dimissió per motius personals del que ha estat president durant 5 anys, Josep Forcada. La intenció de Sánchez és renovar la Junta per començar una nova etapa. Però volem buscar persones joves, motivades i que tinguin ganes i que creguin en el comerç de Ripoll. La presidenta considera que tothom ha d'apostar pel comerç de proximitat i la iniciativa de la botiga a casa és un gran exemple a seguir. I hem de trobar coses que la gent es vulgui fer de la Unió de Botiguers, que no només siguin a la fira de les 40 hores, però que hi pugui haver-hi més fires o altres, no sé, altres motivacions. Sánchez creu que s'ha de convèncer el sector que cal obrir els dissabtes a la tarda si realment es vol potenciar Ripoll com a vila turística. Afegeix que visitants i clients de segona residència ho troben a faltar. Vale que ara arriba el bon temps i vols sortir, vols anar a la piscina o vols anar a la platja, però també t'has de sacrificar una mica. Jo penso, si volem que Ripoll sigui un poble turístic, s'ha d'obrir el dissabte. La presidenta també afirma que hi ha intenció de mantenir l'oficina que es va obrir a finals d'any a la plaça Clavé i que en aquests moments i de manera puntual s'utilitza per tramitar ajudes de la Covid-19. Perquè molts comerços, per exemple, doncs, que vulguin informació de què és la Unió de Botiguers, quins avantatges, com funciona, que hi hagi una persona allà que els hi pugui explicar, és necessari. A més, ha avançat que hi ha voluntat d'augmentar el nombre de socis integrant de nou a establiments del sector de la restauració. Hi ha una reunió pendent amb l'Associació d'Hostaleria del Ripollès. Pues sí, interessant que puguin venir també bars, restaurants, cafeteries, diferents branques del negoci de Ripoll. Fa un any que Ariadna Sánchez forma part de la Junta de la Unió de Botiguers de Ripoll.